Molt bé, doncs som-hi, benvinguts i benvingudes. I he vingut bàsicament aquí a... M'han dit a fer una ponència, però he vingut a incomodar-vos. Mal rotllo, no? Que arribi algú a les 10 del matí i digui, us incomodaré poquet. Però si parlem de canvi ens hem d'incomodar una mica, perquè si no ens incomodem moltes vegades no canviem. I esteu d'acord? Quan sentiu la paraula canvi, sense pensar massa, aquestes hores és fàcil no pensar gaire, quan sentiu la paraula canvi, què us ve al cap primer? Alguna cosa positiva o alguna cosa negativa? De partida, qui pensa positiva? Quan sent hi ha un canvi, positiu, aixequeu la mà. Molt bé, negatiu. Vale, està bé, està bé. No ho dic perquè tots els positius ja podeu anar sortint, perquè el que us explicaré segurament no us farà servei. Anem a veure si realment us ho preneu tan positiu o no tan positiu. Anem a parlar de canvis. Bueno, no anem a parlar de canvis, anem a fer canvis. Canvieu-vos de lloc. Ah, aquesta reacció és la que m'agrada. Hòstia. Vinga. Bueno, què tal, com ha anat el canvi? Sí? Tots aquells que dèieu que els canvis eren tan positius, algú quan he dit que us havíeu de canviar de lloc heu pensat, hòstia, sí o no, jo t'he sentit, m'he quedat amb tu cara. Tots els negatius. Ja he vist que t'has canviat de lloc, però de costat. És igual, els canvis comencen per coses petites. Vale. Però us hi fixeu com de vegades quan ens diuen alguna cosa com anem a canviar, tu pots creure que tu penses com una cosa positiva o no, però llavors et diuen ara canvia i dius, hòstia, ara? Vols dir? Clar, estem parlant d'innovació pública, estem parlant de que quan innovem canviem a la força, perquè si no, no innovem. I l'únic que us he demanat de fet és que canviéssiu de cadira. I tot i així hi ha molta gent, algú ha verbalitzat i un altre s'ho haurà quedat per dintre, segurament amb alguna cara ho he vist, de, ostres, ara he de canviar, quina mandra, ja tenia totes les bosses posades, tenia el meu lloc, me l'he fet meu. Fixeu-vos que porteu aquí 48 minuts, no, menys, 40 minuts asseguts i segurament si ara sortiu i algú us ocupa el vostre lloc, el mirareu i li direu, què fas al meu lloc? I fa 40 minuts que esteu asseguts. Però els nostres cervells són reacis als canvis. Ens habituem ràpid a les rutines, el nostre cervell que l'únic que fa és mantenir-nos vius. De fet, el cervell l'únic que fa és això, és lleves el dematí i has d'arribar al vespre. I quanta menys energia gastis, millor. El nostre cervell el que vol és mantenir-nos vius i no m'enredis gaire. Llavors, a la que ens demanen algun canvi, el cervell hi ha de posar molta energia i s'estressa. I per això no canviem. I cada vegada que volem fer un canvi, li hem de demanar al cervell una energia extra. I si algú arriba aquí dalt a l'escenari un dia, 3:15, i us diu canvieu-vos de cadira, que és una cosa molt simple, penses, ara he de canviar de cadira. Ja m'ha costat prou trobar el lloc, que ara he de canviar. Hi ha hagut algú que hagi passat de darrere a davant? De davant a darrere. Algú de darrere ha vingut cap aquí o no? Una fila, bueno. Era el vostre moment per posar-vos en llocs que consideréssiu millors. Allò de dir, ostres, he arribat l'últim i m'ha tocat allà darrere, m'agradaria estar aquí davant. Al revés, perquè normalment a davant no s'omple mai. Però era el vostre moment de fer que el canvi fos realment positiu. Però bueno, quan algú ens diu canvi, ens agafa aquesta certa mandra a fer-ho. Anava a dir, us prometo que no us faré canviar més durant tota la xerrada, però no ho sé. No, qui ha dit en sèrio? Algú ha dit en sèrio? No? Vale. No us faré canviar més, no patiu. Però sí que us vull explicar una història. Jo quan tenia 35 anys, allà l'any 2008, serà fàcil de calcular la meva edat si sou de ciències, vaig conèixer la meva actual dona. I la vaig conèixer un dia normal a la discoteca, com es fan la major part de coneixences, i al cap d'uns dies de conèixer-nos vam començar a parlar amb altra gent.
I jo quan parlava amb la gent resulta que tenia una mania, que és que no mirava els ulls. I no és que no mirés els ulls, sinó que a més no m'interessava el que em deia la gent, em desconnectava de seguida, i bueno, que em feia mandra les relacions socials. I la meva dona em va dir, hòstia, Enric, diu, no pot ser que quan parlis amb algú que t'estigui dient alguna cosa no el miris, queda molt malament. Jo li vaig posar la típica excusa de que formava part del meu caràcter. I li vaig dir, ostres, Mariona, és que sóc tímid. Una bona excusa. A més, funciona molt bé per no haver de parlar amb la gent. Dius que ets tímid i així d'aquesta manera ja no has de sortir a parlar en públic, no has de parlar amb gent, no has d'anar a les festes si no vols. I em va dir, doncs Enric, em pots dir que ets tímid, però des de fora sembla una altra cosa. La paraula tècnica que em va dir ell em va dir, sembles imbècil. Dic, ostres, gràcies. Em va motivar perquè vaig pensar, ostres, de debò que faig aquest efecte? Sí, sí, diu, tu pots dir que ets tímid, però la gent deu pensar que ets imbècil perquè comencen a parlar, els deixes de mirar, comences al teu rotllo. Dic, què puc fer? Diu, canviar. I dic, ja, però és que això forma part de mi, això no ho canviarem. Jo des dels 0 anys fins als 35 he actuat d'aquesta manera. Jo recordo que de petit ja em costava molt, que m'agafava les faldilles de la meva mare i em posava darrere. I la meva mare ho deia, és que és tímid. Per tant, deu ser que ho soc. I em diu, sí, sí, pots creure que ho ets o pots mirar de canviar-ho. Diu, mira, jo em vaig apuntar a un curs ara fa un any, un conjunt de tècniques que no sé si n'heu sentit a parlar, que es diu PNL o Programació Neurolingüística. Algú n'ha sentit a parlar d'això? N'has fet cursos? Molt bé, que bé. Doncs jo també em vaig fer un curs. I vaig arribar allà al curs i el meu profe em va dir, va fer una roda i va dir, a veure, per què us heu apuntat? I va anar passant, em va tocar a mi. I clar, vaig ser sincer, li vaig dir, perquè la meva dona m'ho ha dit. Això és el primer. Diu, ja, però la motivació interna, la teva, quina és? Diu, bueno, que a mi m'agradaria canviar. Ella m'ha dit que hi ha coses que es poden canviar, jo penso que no. El vaig intentar convèncer. Vaig estar 5 minuts fotent-li el rotllo, explicant-li tota la meva vida i convencent-lo que jo era tímid i que, per tant, això no ho podia canviar. I el bo va ser quan em va deixar acabar, que em va dir, mira, Enric, cada qual se desgracia la vida como quiere. Hòstia, Déu-n'hi-do. I Déu-n'hi-do per què? Perquè em vaig apuntar un curs que era de 10 dies, que era l'estiu, m'havia gastat les vacances de l'agost, que havia pagat 1.200 euros, i clar, arribes allà i al minut 1 t'insulten, bueno, és molt de catalans, també. Però, clar, també és molt de catalans pensar, ja he pagat, per tant, jo em quedo. A mi encara que m'insultin, escolta'm, jo aguanto aquí els 10 dies. Però no, el Pepe em va dir, mira, Enric, si no estàs a gust aquí, a les 10 hores, perquè eren 10 hores cada dia, era un curs de 100 hores, a les 10 hores d'avui, si tu no et convences de que pots canviar, et torno els diners i no cal que vinguis els 9 dies següents. I dic, vale, perfecte. Em va convèncer. De fet, em vaig convèncer. Vaig veure que la clau de la frase era como quiere. I em va dir, mira, Enric, si tu vols canviar, jo et donaré les eines i tu podràs canviar. I de fet, em va convèncer de que es pot canviar qualsevol cosa que vulguis. I em va convèncer d'una altra cosa. I em va dir, hi ha coses que passen que no depenen de tu i que és veritat que no les pots canviar. Però sí que la teva actitud respecte al canvi la pots canviar. A veure, perdona. Sí, sí, a tu poden passar moltes desgràcies a la vida, no les podràs canviar. La gent del teu voltant es posarà malalta, perdràs feines, sí, sí, al cap de 2 anys vaig perdre la feina, emmalaltiràs tu, hi haurà accidents, moriran familiars, tot això et passarà i això no ho podràs canviar. Ni que facis programació neurolingüística, ni que facis llenguatge positiu, això et passarà. Diu, però l'actitud, el teu focus, cap on t'enfoques del canvi, això hi ha ningú, no hi ha ningú que et pugui dir que no ho puguis canviar. Tu pots tenir un canvi negatiu i te'l pots prendre bé. I no hi ha ningú que et pugui dir, ostres, aquest canvi, però si no és positiu, és igual, és com el veus tu. Un tema de focus. Llavors, anem a enfocar-nos. Estem aquí en una sala, i heu estat gaires vegades a aquesta sala? I tant? Vale. Us dono 30 segons perquè memoritzeu 3 coses de color blau que veieu a la sala. Pot ser de la sala o pot ser de vosaltres. Pot ser vostre, pot ser dels companys o de les companyes, però ha de ser blau. Qualsevol blau. No m'ho compliqueu gaire, que sóc un home. Blau. Heu trobat 3 coses blaves? Sí? Les teniu identificades? El color exacte que és? Sí? Ho teniu? Vale. Tanqueu els ulls. Tothom, que tanqui els ulls. Ulls tancats, ulls tancats, ulls tancats. I ara el que vull és que recordeu, d'ara fa 20 segons, aquestes 3 coses que heu vist de color verd. Què? Tres coses de color verd.
Vale, les recordeu? Recordeu tres coses verdes que hagueu vist, oi que no? Vale, ara podeu obrir els ulls. Que has dit que no? Mira't. Hòstia. Això passa sempre, això passa sempre. Hi ha una persona que va tota verda, s'enfoca en mirar de color blau, i quan li dius, has vist alguna cosa de color verd? I diu, no, i fins i tot ho podria jurar. I podria dir, no hi ha res verd aquí, jo només he vist coses blaves. Us he condicionat a enfocar-vos en lo blau, però fixeu-vos que hi ha tantes coses blaves com verdes, si no més. Però pots anar vestit de verd, pots tenir una persona de verd al costat, pots tenir la sala de color mig verd, però tu veuràs el cantó mig blau, ja està. Si tu et condiciones a veure la part del canvi que és negativa, tots els canvis seran negatius. I si et condiciones a veure els canvis en positiu, siguin positius o negatius, tu hi veuràs aquesta part positiva. Que s'ha entès força bé la metàfora? Qui més no havia vist res verd? És que hi ha bastanta gent que va verda. Us heu fixat o no? Bueno, verd blau. Vale, molt bé, aquesta és la primera història que us volia explicar. Es pot canviar qualsevol cosa i el que no es pot canviar sí que pots canviar la teva actitud. Per tant, el que pots fer és canviar el focus. En comptes de mirar el que és de color blau, mires el que és de color verd. I si el color verd no t'interessa, doncs és el vermell, el negre, el blanc o el que vulgueu. La realitat és tan extensa que no tenim l'oportunitat de veure-la tota. Triem quina part de la realitat volem veure. I és un tema una altra vegada d'hàbit. Si ens hem entrenat a veure el cantó negatiu, veurem sempre el cantó negatiu. Si jo em llevo un dia al dematí i dic, hòstia, quina merda de dia, que no, perquè estic a Vilanova i a més fa sol, vull dir que és un dia collonut, però si jo penso quina merda de dia, tot el que em passi aquell dia serà una merda. Si em llevo al dematí i penso quin dia més xulo que fa, segurament tot el que vegi em portarà a convèncer que aquell dia és xulo. No només això, les persones som tan estranyes que generalitzem els comportaments. I això què vol dir? Que si jo em llevo i penso que avui fa una merda de dia, el dia serà una merda. I avui és dijous. Però si demà divendres també penso quina merda de dia, ho tornarà a ser, ja seran dos dies. Si arriba el dissabte i el dissabte també no tinc res a fer o he d'acompanyar els nanos a jugar a futbol, a bàsquet i volia fer una altra cosa i no sé què, i quina merda de dia, tres dies. I si arriba diumenge i també, quatre dies de set, com que generalitzem, aquella setmana què creieu que és? Una merda. No només això, perquè aquesta setmana ja la tinc, la guardo, però si la setmana següent segueix igual, dues setmanes, dos de quatre en un mes, aquell mes com és? No només això, perquè si segueix el mes, perquè goita, la primavera, ui, la primavera, molt maca, però l'al·lèrgia. Arriba l'estiu, sí, l'estiu, molt maco, però collons, quina calor que fot. La tardor, sí, molt bé, però es comença a fer fosc. I a l'hivern, cony, quin fred que fot. I llavors l'any com és? I quan porto dos o tres anys que són això, perquè cada any té primavera, estiu, tardor, hivern, quan porto dos o tres anys, al final el resum, per algú quan te'l trobes, dius, què tal, com et va? Dius, quina merda de vida. I ve d'un dilluns, o ve d'un dijous que has decidit llevar-te i dir, hosti, quina merda de dia. Aneu molt al tàntum com us parleu, perquè al final creareu la realitat que us esteu parlant. Llavors, és molt habitual que la gent digui, ostres, quina merda de mes, de temporada, de dia. D'aquí qui és de Vilanova? Tots. Doncs no sabeu la sort que teniu. I no ho sabeu perquè sou de Vilanova. I llavors, com que ja en sou, no teniu amb què comparar. Si voleu algú amb què comparar, per saber la sort que teniu, jo vinc de Manresa. Per tant, ja no cal que digui res més. Manresa, ens hem hagut d'inventar que som al cor de Catalunya per tenir alguna cosa. I encara després hi ha pobles que ens diuen que no, perquè ells estan més al centre i encara hem de lluitar amb això. Vam dir, mira, l'eslògan el tenim. Manresa, cor de Catalunya. Però a Manresa l'hivern fa tan fred que tenim nom. Hi ha arribat aquí el nom? Manrússia. Hòstia, fa molt fred. Fa molt fred. Et lleves un dilluns poc motivat per anar a treballar, mires el termòmetre i veus menys 4 i la motivació cau encara una mica més. No només això, a l'estiu també li hem posat nom. Aquest és més nou. Manresa. Perquè fa molta calor. Per tant, no sabeu la sort que teniu de viure a Vilanova. Vale? Vagi per davant. Llavors, el que us vull explicar avui són 8 casos de persones, empreses, situacions que han liderat el canvi, no només s'hi han afegit, sinó que l'han provocat, i al final extreure'n les 8 conclusions de cada una d'aquestes persones. Ja veureu que són força conegudes, les empreses, sobretot, i les persones jo penso que també les coneixereu, i després també a mitja xerrada farem un petit joc també de percepció, a veure què us sembla. Va, primera persona que va liderar el canvi, un senyor que es deia Fosbury. Ja he sentit algú que ho deia, sí, Fosbury, Fosbury. Algú sap qui era?
Molt bé. Tothom saltava poder i ell va saltar d'esquena. Exacte, saltava d'esquena. Olimpià, molt bé. Ostres, escolta, em quedaré sense xerrada. Potser que no pregunti. Ian Fosbury va ser el senyor que va decidir a les Olimpíades de Mèxic de l'any 68, si no m'equivoco, decidir saltar d'esquena. Ell va dir, escolta'm, salt d'alçada, salta així de cara, quan saltem? Metro i mig, em sembla molt bé, però jo vull saltar més. Què puc fer? Puc córrer més? Estem parlant de jornada d'innovació, no? I ell es va preguntar, què puc fer? Córrer més? Puc fer no sé què? Em puc posar algun vestit diferent? No sé què? O li dono la volta al problema, literal, i salto d'esquena. Segurament es va trobar un munt d'obstacles, perquè se'ls va trobar, sobretot els obstacles típics de la manera que tenim de parlar les persones, que és que quan volem fer un canvi diem que sí, però després incorporem una paraula darrere, us sona? Segurament s'ho va trobar, que li van dir sí, però no és legal. Bueno, doncs ja canviarem la llei. Bueno, era una altra època, estaven més avançats. No parlaré de política, que cadascú entengui el que vulgui. Sí, però se'n va trobar un munt de sí, però's. Però al final ho va fer. I fixeu-vos, hi ha una trampa lingüística que funciona molt bé amb el sí, però. Cada vegada que vulgueu fer un canvi i us poseu un sí, però, doneu la volta a la frase. Imagineu-vos que voleu tenir una idea nova per al vostre ajuntament, jo què sé. Ahir vaig estar en una empresa de Solsona, que encara fot més fred que Manresa. I tenien un problema, que era un edifici molt maco, però estaven amb 3 plantes, i llavors tenen molts problemes perquè es passen el telèfon, no saben si el poden agafar, si no, si estan al despatx i perden un munt de temps perquè no es veuen, i tenen un ascensor petit que tothom fa servir per pujar i baixar. I diu, tenim un problema amb l'ascensor. I els hi vaig dir, bueno, què podeu fer? Diu, tenim unes escales, podríem obrir-ho, però llavors se'ns cola la gent i ens podrien robar. I vaig pensar, i què us poden robar? Perquè tampoc era un banc, no tenien res. Oh, no se sap mai això, és un poble. I dic, doncs anem a buscar idees noves, anem a fer les coses una miqueta diferents. Com podríem donar-li la volta al problema? Què, tenir un problema d'ascensor? Tenir un problema de pujar i de baixar? Tenir un problema de que, per exemple, no teniu temps per anar a fer exercici? Doncs pugeu per les escales i baixeu per les escales. Ja, però... Bueno, doncs, escolta'm, no, les escales no. Doncs i si fa un forat a terra i poseu una barra de bombers per baixar? I algú va dir, sí, però va sortir un altre, va dir, però... I després dic, bueno, i si en comptes d'una barra de bombers, en comptes de les escales, poseu una part que sigui un tobogant per baixar? I algú també, ostres, sí, no sé què, i un altre. Però el tercer, però, ja no dones més idees. Si t'ho dius a tu mateix, ja estàs. I si t'ho diu algú, també dius, jo ja no dono més idees, perquè al final un sí, però, acaba sent un no encobert. Llavors, fem-nos una trampa lingüística. Escolta'm, jo vull pujar a una empresa i vull posar una barra de bombers, i em diuen sí, però és que ens podem fer mal, que seria una bona argumentació, o li dono la volta al però i li dic, mira, vull posar una barra de bombers a l'empresa. Home, ens podríem fer mal, però sí. Veieu? No he afegit ni he tret cap frase. Sí, però ens podríem fer mal. Ens podríem fer mal, però sí. És el mateix, el que passa és que el però, en comptes d'invalidar l'acte que farem, invalida la justificació que et dones. Feu-ho d'aquesta manera, cada que vulgueu fer un canvi, poseu la justificació davant i veureu com ho acabareu fent, perquè no tindreu excuses, perquè sempre al final serà sí. Vull muntar un negoci nou, sí, però no tinc diners. Vull muntar un negoci nou, sí, però no tinc temps. Sí, però tinc una hipoteca. Dóna-li la volta a tot. No tinc diners, però sí. No tinc temps, però sí. Tinc una hipoteca, però sí. I al final acabes i dius, vale, tira, a fer-ho. Després haurem de veure si es pot fer o no es pot fer. Però el Fosbury va fer exactament això. Tots els siperos els hi va donar la volta. I al final va dir, jo salto d'esquena. I què ha passat des de l'any 68 fins ara? Que tothom salta d'esquena. Perquè quan algú fa un canvi i el canvi és positiu, al final la gent o s'hi afegeix o acaba perdent. El que va fer ell és una cosa que se'n diu reenfocar el problema. Donem-li la volta. I ell ho va fer literal, moltes vegades és metafòricament. Ja tenim aquí la primera persona que va liderar un canvi i que va fer una cosa. Després n'extraurem una conclusió. Segona, aquí hi ha una persona, però aquí el que he posat és això per veure si descobriu la persona que hi ha darrere. Segurament a tothom li ha vingut al cap que quan parles de Sud-àfrica, Nelson Mandela, que just ahir en parlaven, a RAC1 em penso perquè algú ha escrit un llibre de Mandela i que a més no vaig sentir l'argumentació, però va dir si Mandela estigués aquí solucionaria el conflicte en 5 minuts. Que sí? Jo també ho penso. Ho vaig sentir ahir a la ràdio i vaig pensar, ostres, que bé, algú que pensa que una persona com Nelson Mandela que va solucionar allà un pollo, perquè aquí en tenim un, però el d'allà tenia història, i el va solucionar. Per tant, hi ha manera de solucionar-ho, però el que va fer ell va ser
corre un gran risc. Si sabeu més o menys la història de Nelson Mandela, no us l'explicaré tota. Si la voleu saber, podeu mirar la pel·lícula Invictus, que està molt ben explicada. Però el que va fer Nelson Mandela va ser posar al mateix sac els dos grups de persones. I el que els hi va donar, després que treballareu en algun taller, els valors. Va treballar un valor que fos universal per tots, no de blancs i de negres, perquè allà el problema que hi havia és que en aquell moment que hi havia Nelson Mandela, els blancs estaven per sobre dels negres, però en algun moment de la història havia sigut al revés. I llavors això és com tots els conflictes, tots. Sud-àfrica, Espanya-Catalunya, Israel-Palestina, els dos germans, els fills que teniu. Qui d'aquí té dos fills? Com a mínim, pot ser que més, dos. Doncs sabreu el que és això. Què és? Que tu estàs a una part del pis, a l'altra part del pis. Hi ha els dos nens, o nen i nen, o les dues nenes, s'estan atonyinant o fent el que fan els germans, habitualment, i quan arribes allà dius, què ha passat? I això sembla el Tribunal Suprem, que cadascú té la seva versió. I parles amb un i et diu, és que l'altre m'ha picat. I llavors dius, ah, tu l'has picat? Sí, perquè l'altre m'ha mirat malament. Ah, l'has mirat malament? Sí, perquè l'altre ahir em va fer no sé què. Ah, ahir et va fer no sé què. Sí, perquè abans d'ahir no en surts. O els poses al mateix sac o no en surts perquè no has vist el que ha passat. Llavors jo el que faig a casa meva quan veig això és que els demano la seva opinió i quan veig que no me'n surto, els castigo els dos i que se'ls reparteixin. Però no poso un per sobre de l'altre. Jo no sé qui ha començat realment. De fet, és molt difícil saber qui ha començat. Segurament va començar quan va néixer un i després va néixer l'altre, que ja està, ja li va robar part del protagonisme. Ens n'anirem allà. Llavors, jo no els puc castigar per això. Nelson Mandela va fer exactament això. Va dir, jo no sé qui ha començat, de debò. Jo no sé si portem 500 anys, 1.000, 2.000 o 10.000, però no m'interessa. Diu, jo no em vull enfocar en el problema, jo el que vull és enfocar-me en una solució. No vull que ningú agafi el paper de víctima o una cosa que es diu el paper de perpetrador. No m'interessa. A mi el que m'interessa és solucionar això. Llavors, blancs i negres, tots tenim part de la responsabilitat del que ha passat. Clar, els del seu color van dir, sí, home, no sé què, va dir, mira, no m'interessa. Diu, a mi el que m'interessa és gent que busqui solucions. Ell és conegut perquè va donar el perdó als seus captors quan estava a la presó. Difícil de fer això quan portes no sé quants anys a la presó, mirar-te el que t'ha posat a la presó i dir, et perdono. Però aquest mateix perdó va fer que els altres el miressin diferent. Nelson Mandela és una persona que va acceptar un gran risc a l'hora de solucionar alguna cosa. En una empresa, quan vull innovar, he de posar tota la gent en conjunt. No puc fer equips de persones que vagin diferents. En el sector públic potser no funciona tant, però jo estic molt acostumat a l'empresa privada i a l'empresa privada això existeix a totes les empreses. Els comercials contra els financers. Els de la fàbrica contra els de les oficines. Les residències de gent gran, que hi treballo molt, sempre és el mateix. Auxiliars i tècnics. I sempre, allò sembla mujeres, hombres i viceversa. No hi ha una empresa que dius, em sento que formo part de l'empresa. Sempre és em sento que formo part d'un equip de l'empresa que de vegades té objectius i valors contradictoris amb una altra part de l'empresa. I el que va fer Nelson Mandela va ser agafar això com una empresa. Escolta, amb l'empresa que som, Sud-àfrica, doncs tots estem al mateix barco. Hem de fer alguna cosa per solucionar-ho. Bueno, sí, va fer moltes coses, va muntar un equip de rugby amb gent blanca, amb gent negra, que tinguessin un objectiu comú de guanyar, que sentissin que formaven part d'alguna cosa més gran que ells, i ho va solucionar. Quina llàstima que s'hagi mort. Like a Rolling Stone, això ja no és ni una persona ni una empresa. Què és Like a Rolling Stone, ho sabeu? Un canto rodado, sí, però a part d'un canto rodado és una cançó. Bob Dylan. Bob Dylan, molt bé, gràcies. Bob Dylan, aquesta cançó és una de les considerades, sempre quan es fan llistes són molt personals, però amb gairebé totes les llistes surt com de les millors cançons de la història. D'entre de les 100 cançons sempre hi ha Like a Rolling Stone. El que va passar amb Like a Rolling Stone va ser una cosa, que quan la va fer Bob Dylan tenia la mania d'escriure cançons bastant llargues i amb bastanta lletra, perquè ell és un poeta que musica cançons. De fet, Bob Dylan ha dit moltes vegades en entrevistes que les seves cançons, quan són versionades, acaben sent sempre millors que la seva. Qualsevol versió que sent ell diu, hòstia, la fan millor que jo. Ell fa la cançó, però no la canta tan bé. El que va passar és que va fer una cançó molt llarga, i en aquella època les cançons solien ser molt curtes. I la discogràfica li va dir que una cançó tan llarga no li acceptarien. I havien de buscar una solució. Llavors, la solució que van trobar en aquella època és que, com que no hi havia MP3, que en aquella època només hi havia discos, però com funcionaven els discos, cap bé, doncs van posar una part de la cançó al final de la cara A,
una altra part de la cançó, al principi de la cara B, ell va tenir la cançó sencera i la discogràfica va poder vendre als directius que eren dues cançons. I així no van haver de posar cançons de 3 minuts amb una de 6, que els hi semblava que era totalment impossible que algú escoltés una cançó de 6 minuts. El que van fer aquí, Bob Dylan i la discogràfica, va ser sobrepassar els límits que ells pensaven que tenien. A ells els van dir, escolteu, el límit quin és? Cançons de 3 minuts. Si posem aquest límit i no busquem una solució creativa, o escurces la cançó o ens quedem sense Like a Rolling Stone. Jo no sóc molt de Bob Dylan, però Bob Dylan ha influït en moltíssims músics que a mi sí que m'agraden. Llavors, hi ha vegades que hem de passar els nostres límits, que hem de buscar una solució que sigui totalment creativa i que no tingui res a veure amb el que s'ha fet fins llavors. Quarta empresa. Aquesta sí que és una empresa. I aquesta segurament la coneixereu més o menys tots i totes. Apple. Què ha fet Apple, bàsicament? Algú m'ho podria dir? Revolucionar la comunicació. Podria ser, de fet, els valors d'Apple. Podem ser cínics amb les empreses. Les empreses estan per guanyar calés, això és el primer, però no són els valors principals, és la conseqüència dels seus valors. Però Apple guanya molts calés perquè en principi té una missió que és fer un món millor. Què us sembla? Maco? Fan un món millor, a 1.200 euros el telèfon, el seu món és molt millor. Però sí que és veritat que el que fan són tecnologies per fer el món millor. I llavors, el que ha fet Apple és no inventar res, concretament, no ha inventat el telèfon, no ha inventat la tablet, no ha inventat l'ordinador, no ha inventat el rellotge, no ha inventat res d'això. L'únic que ha fet és donar-li la volta a tot això. És esperar que algú ho faci, que ho faci malament, i després venen ells i ho fan millor. Quan van presentar l'iPhone, que va ser l'any 2007, els telèfons que hi havia fins al 2007, els recordeu? Eren telèfons amb una pantalleta petita, eren telèfons que hi podies fer quatre coses, amb un teclat ben gros, si éreu directius i teníeu la sort, doncs teníeu la BlackBerry, que quan em van regalar la meva primera BlackBerry a l'empresa que estava jo abans em pensava que era un premi i era un càstig, perquè jo treballava, a veure quanta estona ha passat, sí, ja ho puc dir, jo treballava a la banca, vaig estar 14 anys al banc, sempre espero una estona dir-ho, perquè m'agrada caure bé de partida, i després, a mitja xerrada, ja hi poso la part negativa. Jo era dels dolents dolents. Lado oscuro, la banca d'aquells que fèiem hipoteques mal fetes i preferents i aquestes coses. Per això vaig marxar. Però jo estava al banc de Sabadell i el meu director de zona va dir, hosti, ets director d'oficina BlackBerry. I vaig pensar, hòstia, anda que no sóc important. I els deia als meus amics, mira què tinc. I llavors, mira què tinc, i pum, m'arribava un correu i deia, ah, mira, el meu director de zona. Hòstia, les 8 del vespre. Va, vaig començar a pensar, ah, vale. Ja sé per què serveixen els BlackBerrys, perquè puguem estar connectats tot el dia i que no tinguem excusa per no contestar. Però semblava que el món se l'havien de menjar aquells tipus de telèfons, sobretot a les empreses, entre els grans directius, però va arribar un senyor com l'Steve Jobs que va pensar, escolta'm, si al final la gent per què fa servir el telèfon? Sí que truca, però què mira tota l'estona del telèfon? La pantalla. I tenim telèfons amb una pantalla així de petita. Diu, jo vull fer un telèfon que sigui tot pantalla. Clar, també es va trobar sí, però, i li van dir, però i el teclat què? Va dir, no, no, el teclat a la pantalla. Hòstia, vols dir un teclat a la pantalla? Diu, sí, a més, clar, cada aplicació que necessiti un teclat diferent, li podré posar, perquè si tu tens un telèfon amb un teclat físic, quan necessitis una altra cosa que no sigui el teclat, t'has de menjar aquell teclat. Hòstia, bona idea. I llavors van dir, sí, però com interactues amb la pantalla? I la gent va dir, suposo que es farà amb un puntero d'aquells, perquè n'hi havia, de telèfons que et sortia aquell puntero. Era molt de director general, això de tenir aquell telèfon, treure i començar a picar la pantalla. Però clar, això no canviava la interacció que hi havia amb els telèfons, canviaves només un dit per un puntero. I quan li van dir, escolti'm, senyor Jobs, vostè per què fa un telèfon sense puntero? Diu, perquè en tenim 10. I teniu fills petits, 2, 3, 4 anys, quan veuen una pantalla, què és el primer que fan? Sigui la pantalla que sigui, podria ser aquesta, que el que farien és un gesto que ha inventat Apple, gràcies a pensar diferent. Com ho podem fer si tenim 10 punteros? Doncs ens podem inventar un munt de gestos. Que volem fer això gran? Doncs fem així. Que volem pujar-ho o baixar-ho? Doncs tenim 3 dits, ho podem pujar i ho podem baixar, de costat. Aquest gesto és natural amb un telèfon, i aquest gesto abans de l'iPhone no hi era. Ara hi poden haver telèfons tan o més bons que l'iPhone, però el que va crear tot això, el que va fer el canvi, va ser Apple, i l'únic que va ser va agafar els telèfons, els va millorar una miqueta i va dir, anem a fer les coses una miqueta millor. El primer ordinador que van treure, Steve Jobs va estar a punt de no presentar-lo, perquè a la presentació l'ordinador no era capaç de dir hello. Que penses, va, ja tonteria, si és un ordinador. Va dir, no, però és que jo vull que els ordinadors no facin por. Vull que els ordinadors siguin amics, que puguin estar al menjador de casa, al costat de la taula, i que no haguin d'estar en una habitació allà tancada d'un ordinador gran, gris i pesat.
El que vam fer és combinar àmbits, persones, productes, coses que no tenen res a veure, les va relacionar i va dir com puc fer, per exemple, els ordinadors macos, com puc fer els telèfons que siguin tot pantalla, com puc fer un rellotge que sigui útil i que no sé què i no sé quantos, com puc fer una tablet que sigui com un iPhone però més gran i el vengui mil vegades, pensant diferent. Cinquena, Copèrnic. Copèrnic, juntament amb Galileo Galilei, el que va fer és adonar-se que la Terra no era el centre de l'univers. No només això, no era el centre del sistema solar. Tal com es movien els planetes, ell va pensar, i jo em penso que tal com es mouen, el més normal és que sigui el Sol el que hi ha al mig. Però recordeu en quina època va viure Copèrnic? Hi havia els catòlics estaven a tope. Hi havia la Santa Inquisició. És com lo d'ara, però cremant. Tot arribarà. No cridem al mal temps. Era un moment que no podies dir res. Què us he de dir? És com Twitter, vaja. Que a Twitter vas avui al dematí, depèn de qui sigui, si poses bon dia, algú et contesta i et diu serà per tu. I un altre t'insultarà, imbècil. I diràs, cony, només he dit bon dia. Ja, però és igual. La gent està ara tan carregada que es fa difícil de donar un punt de vista sense semblar que estàs atacant algú. Doncs ell li va passar això, va dir, hòstia, jo he de dir-li ara a la religió catòlica que l'home, no la dona tampoc, l'home és el centre de l'univers, i li he de dir que només som un planeta petit que gira al costat d'un sol petit, que està al mig d'una galàxia petita, enmig d'un univers, que aquí ja entraríem altres disquisicions, no sabem si n'hi ha un o n'hi ha molts, i he de dir això, i m'he d'arriscar que em cremin, i què va fer? Ho va dir. No el van cremar. I el que va fer, bàsicament, és qüestionar-se les creences o suposicions fonamentals. Allò que pensem que va a missa. I em sap greu dir això de va a missa, però just parlava del catolicisme. Allò que creiem que és així. Em llevo avui al dematí i surt el sol. I dius, home, cada dia passarà això. Eh que sí? Per sort, no? Hem de qüestionar-nos si sortirà o no sortirà el sol. Però hi ha altres creences que potser ens limiten en algun moment. Per exemple, hi ha algú d'aquí que pensi que el terra d'aquest auditori és sòlid? Tothom ho pensa, oi? Perquè si no, no us podríeu aixecar de la cadira. Però quan jo penso que el terra és sòlid i m'emporto aquesta creença en un altre context, puc tenir problemes, perquè si en comptes d'aquesta xerrada el faig aquí a l'edifici Neàpolis de Vilanova, me'n vaig als inuits, al Pol Nord, i segueixo pensant que el terra és sòlid, quan surti, el primer pas que foti, se'm trencarà el terra i cauré. Per tant, de tant en tant, aquestes creences que donem per bones, allò que ens diem, jo això ho sé, ens ho hem de qüestionar i dir, estic segur? I la pregunta hauria de ser, ho sé o ho crec? I sabeu que ara s'ha posat molt de moda un moviment que es diuen els tierraplanistes? N'heu sentit a parlar? Que és la gent que pensa que la Terra és plana? Hi ha algú que pensi que és ridícul que la Terra és plana? Jo també, però ells creuen que no. I no els convencerem, perquè totes les argumentacions que donguem se les emportaran al seu camí. Penseu que quan teniu una creença, quan tenim una creença a les persones, el que fem no és canviar la creença, la gent no ens convenç. El que fem és transformar la realitat perquè s'adapti a la meva forma de pensar. Tribunal Supremo, torno una altra vegada. Pots convèncer, tu pots portar el dia d'ahir un observador internacional que diu que observa i que s'ho paga de la seva butxaca i mires els diaris nacionals d'avui, els nacionals d'allà, i veureu el que estan dient, tergiversant les seves paraules per adaptar-se a el que ells creuen. No sempre és mentir només, és agafar part de la veritat. Perquè s'acabi d'entendre això, mira, us explico un acudit. Arriba un senyor al metge, truca a la porta, i el metge li diu, passi. Diu, a vostè què li passa? I el pacient diu, que sóc un cadàver. Un cadàver. I el metge diu, home, diu, a veure, segui, segui, fa mala cara, està prim, està blanc, però vostè ha entrat caminant, oi? I diu, sí, jo he entrat caminant, ja m'ha vist. I diu, i a vostè el cor, què tal, li batega? Diu, sí, també, també. I vostè s'ha pogut llevar al dematí i veu, i vostè pot parlar. Per tant, no ho veu que no és un cadàver? Diu, ja, doctor, però és que no m'està convencent. Jo crec que sóc un cadàver. Diu, a veure, anem a buscar una evidència. Diu, li faig una pregunta. Vostè creu que els cadàvers, per exemple, diu, tenen sang? I diu, no, no. Diu, un cadàver, no, i a més jo porto molt temps mort. Per tant, jo no tinc sang. Si no, estaria viu. Diu, vale, doncs anem a fer la prova. Goiti, jo li punxo la punta del dit i mirem si surt sang o no surt sang. I clar, el pacient diu, oh, és collonut, perfecte. Va al metge, li punxa la punta del dit
I què creieu que va passar? No, sí que va sortir sang. Sí que va sortir sang. Però el que va passar és que el pacient va mirar el dit i va dir, hòstia, no sabia que els cadàvers sagnaven. No només les evidències no demostren les creences, sinó que moltes vegades ens acaben confirmant que allò que creiem és cert i a més hi afegim una altra cosa que se'n diu concurrència per seguir pensant de la mateixa manera. Val, doncs de tant en tant hem de pensar si no estem equivocats, perquè si no estem mai equivocats no canviarem. Si tot ho fem bé, si fins ara tot el que hem fet està bé i no em qüestiono si estava bé o no estava bé, seguiré fent el mateix tota la vida. Bueno, el que van fer Copèrnic i el seu amic Galileo Galilei va ser qüestionar-se aquestes suposicions fonamentals. Anem a pel sisè cas, el de Jimmy Wales, que amb un company van inventar la Viquipèdia. Algú ha fet servir la Viquipèdia mai? De fet, si estàs a Google, quan fas una entrada, el primer que et surt és Viquipèdia. El que va fer aquest senyor va ser també tenir un propòsit molt elevat, que va ser fer arribar la informació a tot el món de manera gratuïta. I això és molt maco, quasi més maco que el d'Apple, i fins i tot més creïble, perquè ho feia gratuïtament. De fet, la Viquipèdia no la pagues. El que pagues és a Movistar per poder veure la Viquipèdia. Però a la Viquipèdia tu tens accés. Abans què passava quan volies accedir a una informació? Què havies de fer? Pagar l'enciclopèdia, la catalana, la que teníem allà, al menjador. Jo la tenia davant. No la teníeu al menjador, l'enciclopèdia catalana? Jo dinava cada dia amb l'enciclopèdia catalana davant, de color verd i daurada. Recordeu cada tomo? Doncs sí. Pues jo sí. Ah, Ami. Ami Bach, Bach Bui, Buchtep, Zerkurn, Kuros Pal, Spam Garri, Garroquef, Kek Mesa, Mescorp, Porc Porc, Pors, Tzut, Uzu, primer suplement, segon suplement. Allà em vaig quedar. Era dinar cada dia amb l'enciclopèdia allà davant. Què, com us heu quedat? I no tenies tele. Sí, sí que tenia tele i a més jo era fill petit, per tant, tenia tele i era el mando distància, jo. Que els que sou fills petits ho sabeu, el fill petit era el mando distància de la tele. Hosti, però clar, jo si volia una informació m'havia d'aixecar, anar a buscar allò i pensar que hagi passat un any enrere, perquè si no ha de venir el viatjant a portar-me el tercer suplement, perquè si no ja no sé el que hi ha. Ara passa una cosa, ara es declaro una independència 7 segons i surt. Surt el moment, veies allà i posava països, Catalunya, durada, 7 segons. Sortia. És impensable això abans, però ell va sortir i va dir jo vull que tothom tingui accés a la informació, no només això, que tothom pugui crear informació, perquè Jimmy Wales pensava que la intel·ligència col·lectiva era molt més que la suma de les parts. Hi ha algú que pot tenir un pensament una miqueta més cínic pensant, home, hi ha gent també que si els deixes accés lliure, que posin informació, la poden liar. Però sabeu què? Hi ha tanta gent a darrere, amb tant d'entusiasme, perquè treballen de forma gratuïta els viquipedistes, que el que fan és que cada vegada que veuen alguna cosa que està malament, hi ha un munt de gent allà darrere que ho arregla. De fet, contrastar la Viquipèdia és molt fàcil. Si ho fas amb temps, gairebé no t'equivoques mai. La mires avui i la tornes a mirar demà. Si diu el mateix, és que el que diu és cert. Perquè en un dia hi ha un munt de gent al món que si han vist alguna cosa que no està bé, la canvien. I podeu fer la prova, si voleu. Entreu un dia en una Viquipèdia, creeu una entrada falsa o modifiqueu alguna que hi ha allà, modifiqueu una data de naixement o alguna cosa, entreu l'endemà i l'endemà s'ha arreglat. Però ho va fer diferent. I el que va fer és rodejar-se de gent que tenien molt d'entusiasme, que compartien el mateix projecte. Perquè pots fer això amb una empresa o et pots rodejar de gent que cobrin molts diners, també. Que també és una motivació com una altra, no ens enganyarem. Però no és la màxima motivació. Bill Gates, que té una empresa que es diu Microsoft, va intentar crear també una enciclopèdia, just en el mateix moment que la Viquipèdia. Us en recordeu com es deia? Encarta? Algú li sona uns CDs que anava, que com tenir l'enciclopèdia Larús, com l'enciclopèdia catalana, com tenir un diccionari Vox. Ara quan dius Vox la gent canvia la cara. Abans quan deies diccionari Vox no passava res, però ara la gent et mira. Oi, tenia una casa al Llenço. No va triomfar. Per què? Perquè hi havia gent molt bona fent entrades, molt bones, no sé què, però també amb punts de vista esbiaixats, perquè al final eren quatre persones molt bones donant el seu punt de vista. La Viquipèdia són 7.000 milions de persones, salvant les distàncies, qui no hi pot accedir, posem 2 o 3.000 milions de persones posant contingut. Contrastat, això sí, jo si vaig a buscar informació, vaig primer a la Viquipèdia, la contrasto d'un dia per l'altre i si vull veure què se'n diu d'aquesta informació certa i falsa, llavors me'n vaig a Twitter a riure una estona. Perquè a Twitter sí que hi ha informació de tot tipus. De fet, a Twitter les coses moltes vegades passen abans que passin a la vida real. Ja hi ha algú que té preparada la notícia per si de cas passa allò. No, a la Viquipèdia això no passa. El que va fer ell va ser
confiar en les persones que són entusiastes. Les persones, quan tenim entusiasme, quan fem les coses perquè volem, l'acabem contagiando? Encomanant. Hosti, malament estem. I això que sóc de Manresa, eh? Encomanant. Les persones entusiastes encomanen. Una persona entusiasta t'explica el seu punt de vista i al cap d'una estona te'l fas teu. Hi ha algú d'aquí que tingui un hobby que li agradi molt? Una cosa que fa que s'hi estaria hores? Algú que m'ho digui, un. Va, home. La pastisseria. I t'hi estaries hores fent pastisseria. I segurament si li expliques al teu company o la teva companya com funciona això de la pastisseria i com t'agrada, al cap d'una estona la persona se li encomana i pensa, hòstia, que guai això, no? Potser que em busqui alguna cosa per mi. I llavors l'altre també comença a pensar, ai, jo també en tinc una. I al cap d'una estona tot això s'acaba encomanant. Diguem que les persones entusiastes són una mica al contrari de les persones que s'anomenen zombis. Sabeu aquelles persones que t'encomanen al contrari? Que tu quan arribes i li veus la cara dius, uf. Són els del dia merda. Els de quan arribes a l'empresa a les 8 del matí, te'l mires i li dius, no perquè siguis un zombi, però li dius, què, com va? I et diu, poh, quina merda. I dius, hòstia, són les 8 del matí, portes una hora dempeus, han de que no te'n queden per corroborar això. Val? Les empreses tenen fàcil solució als zombis, els aparteu. Pam, una patada al cul. O dos màquines de cafè. Una per als entusiastes i l'altra per als zombis, perquè si sabeu com funcionen els zombis, entre si ja no es poden encomanar. Ja ho estan. Si agafes dos zombis, són dos zombis. El problema és si agafes dos zombis i un entusiasta, que al cap d'una estona tens tres zombis. Costa molt convèncer un zombi. Jimmy Wales era un entusiasta. Setè, fent bonic l'avorrit. Il·lustracions de les portes dels garatges. Això va passar a un poble del nord d'Anglaterra. Al nord d'Anglaterra ja heu estat? Sí. Per qui no hi hagi estat, és com estar a Manresa un desembre. Una ciutat freda, grisa i amb boira. I passa això, que quan una ciutat és freda, grisa i amb boira, tens problemes per llevar-te al matí i sentir-te motivat. Jo penso que si et lleves cada dia, veus una platja, una palmera i el mar calentó, et motives fàcilment. Però quan et lleves i el que veus cada dia és una miqueta de boira, una miqueta de plogim, una miqueta de fred, la porta del garatge de color gris, surts, veus el veí, tothom es saluda de la mateixa manera. Pues hi havia un poble del nord d'Anglaterra que tenia un índex de depressions i suïcidis molt més elevat que la resta. I van dir, com ho podem fer per solucionar això? I van dir, home, hi ha diverses maneres de fer-ho. Una seria gastar-nos molts diners, coach, psicòlegs, fer estudis, no sé quantos. Va dir, oh, podem provar una cosa nova, que podria ser, pintem les portes dels garatges. Eren cases baixes amb molts de garatges que eren iguals, fàcil de confondre't de casa, fins i tot. Que cadascú s'hi pinti el que vulgui. O, millor, anem a buscar gent que faci grafitis i els hi feu encàrrecs. I els hi diu, mira, a mi m'agradaria pintar una platja del Carib. A mi la foto de la meva família, a mi la del Messi. Si hi ha algú del Madrid, la del Sergio Ramos, hi ha algú del Madrid? I si no, no sortirà ara aquí al mig, oi? Ja m'ho direu després. La foto del Messi. Per què? Perquè et lleves cada dia, mires pel retrovisor i quan mires dius, hòstia, que guai. És una mica la versió que teniu de l'escriptori, de l'ordinador, que hi teniu aquella foto d'on us agradaria estar, no d'on sou, no hi ha mai la foto de l'oficina, sempre hi ha la foto de les vacances, la foto de la família, la foto de estic aquí però m'agradaria estar a dintre de l'escriptori. Pues això, però a la vida real. I això va ser molt interessant perquè al cap de 3 mesos van tornar a fer l'estudi i l'índex de depressió i l'índex de suïcidis havia baixat significativament, només pintant portes de garatges. Vull dir que de vegades hem de pensar, aquestes solucions que busquem tan complicades, vols dir que no ho podríem fer una miqueta més fàcil? I l'últim punt, de Body Shop. Aquesta empresa segurament us deu sonar. Alguna vegada hi heu comprat alguna cosa? Hi ha gent que hi ha comprat coses? Hi ha gent que no hi ha comprat coses? Hi ha gent que hi ha comprat coses i que no sap que les ha comprat? Mireu per casa i mireu si teniu algun objecte d'un color així bonic, pastel, lila, verd, amb una bolseta d'aquelles que fa soroll. I segurament algun dia veu entrar en un body shop, en una botiga d'aquest estil, i veu dir, que maco, i ho veu comprar. No veu pensar, per què serveix? No, no, que maco. Jo estic segur que hi ha algú de vosaltres que pot haver entrat alguna vegada al body shop a comprar sales de baño, perquè són rodonetes i de colors i molt maques, arribar a casa i trobar-te que tens plat de dutxa. Perquè la veritat és que el que feia body shop molt bé és que explica històries. I quan expliquem històries, ens les creiem. I si jo vull comprar sales de baño, vaig aquí, no me'n vaig al Clarel, que seran més barates.
però que l'únic que compro són sales de banyo. Si jo entro al Body Shop, al Natura, que és una empresa que també és molt semblant de la història que explica, entres, fa una olor, fa un tot que surts d'allà i dius, mira, acabo de comprar moltes coses que no sé per què serveixen, però són molt maques. Llavors, l'únic que us dic és que si compreu coses del Body Shop, que les poseu a una alçada, que no hi arribin els vostres fills petits. Per què? Perquè s'ho menjaran. I perquè no són sanes. Ja tenim aquí els 8 punts de 8 empreses, persones o situacions que han liderat el canvi, i el que farem d'ara al final, que queda molt poquet, és explicar-vos què n'extraiem de cada cosa. Però abans farem un joc de percepció. Què és? Us posaré una imatge aquí i heu de veure alguna cosa. La qüestió és que quan veieu alguna cosa o creieu que heu vist alguna cosa, podeu aixecar la mà. Després la podeu abaixar. Però la podeu aixecar. Jo aniré veient la gent que veu alguna cosa. Us donaré un parell o tres de minuts, tranquil·lament, i us deixaré fer alguna cosa, també, si voleu, i això és optatiu. Us deixaré aixecar, us deixaré acostar-vos, us deixaré allunyar-vos, menys comentar-ho entre vosaltres. Fora spoilers. La persona que ho ha vist i s'ho queda per ella. D'acord? Vamos. Un, dos, tres... Vale. No digueu res, eh? Per allà darrere més... està bé, feu, feu. Podeu moure's, podeu girar el cap cap a la dreta, cap a l'esquerra, podeu donar la volta, fer la vertical pont, podeu anar endarrere. De vegades, quan estem molt a prop d'un problema, no el veiem, hem d'agafar perspectiva. Podem posar les ulleres, podeu fer una altra cosa millor que sigueu miops, podeu treure-us les ulleres. De vegades no s'hi ha de veure més clar, de vegades s'hi ha de veure més borrós. De vegades ens enfoquem on no ens hem d'enfocar. Ens podem posar les ulleres de sol. Una altra. Sortirà d'aquí tothom veient-ho. I si no, comprometo a explicar-vos-ho. Vale, parem-ho aquí. Aixequeu un moment la mà tots els que creieu que heu vist alguna cosa. I ara aixequeu la mà tots els que creieu que no heu vist cap cosa. Tots els que creieu que no heu vist cap cosa, no és cert, perquè teniu els ulls oberts, per tant, heu vist alguna cosa. Que teníeu la pressuposició que havíeu de veure una cosa molt concreta. Llavors, els que no heu vist res, què no heu vist? Digueu-me què no heu vist, perquè no pot ser que no ho hagueu vist. Aquí hi ha coses. Vale, però digueu-me coses que hagueu vist per aquí. Sembla un planell d'un edifici. M'agrada. Què més? Qui més no ha vist res, però s'ha buscat la vida per anar intentant buscar alguna cosa? Heu vist peces? Lletres al darrere. Això també, lletres al darrere. Però algunes de les peces que heu vist tenen algun significat per vosaltres o el poden tenir? Una? Una perspectiva aèria. Una fletxa. Vale. Us he dit, us he enganyat, us he dit que era un exercici de percepció, és un exercici de creativitat. Una fletxa, què més heu vist? Un barret. De cordobès, si molt m'apures. De costat. Alguna altra cosa? Una benzinera. Allà darrere. Un elefant, home, ja tardàveu. Un elefant, una ràdio. Si això és un elefant, això podria ser un lleó, o un tigre, o un gat, un conill. Que podries unir les quatre d'alguna forma, no? Com si fos un Tetris. Aquí la gent que juga molt al Tetris o al Candy Crush, de seguida hi veu figures. Què més? Un torn. Vale, si poseu la cara cap aquí, podeu veure un animal de costat. Això podria ser el bec, podria ser un ànec, amb les potes així. Veieu quantes coses hi ha, encara que no hi siguin? Perquè us heu buscat la vida per trobar-les? Ara, vaig a fer una altra pregunta, que és la bona. Qui ha vist alguna cosa i que em vulgui dir què és el que ha vist? Algú dels que ha aixecat la mà a l'inici? Unes lletres. Mireu, per veure el que jo volia que veiéssiu, era una trampa. Primer, s'ha de saber llegir, dono per suposat que tothom en sap, i ajuda molt saber anglès. Llavors, aquí hi ha tres lletres. Que posa fly.
Ah, oh, ara... Oh... Claro... Fly, que vol dir volar. Farem un truco. Farem un truco, ja veureu. No tragueu la mirada. Ho torno a posar i quan es faci petit que vingui, intenteu veure-ho. Què passa quan veieu... Pregunta, què passa quan veieu Fly? Que ja no pots deixar de veure-ho. Encara no? No passa res. Fes una prova, si vols. Ves al fondo i treu-te les ulleres. Prova-ho. Us heu de fixar amb lo blanc i no amb lo negre. La F, la L i la Y. Fly. Una cosa, perquè ningú se'n vagi frustrat d'aquí. Hi ha algú que no ho hagi vist? Vale, no passa res. Estratègies. Perquè la foto és més petita i quan veiem els problemes des de lluny en perspectiva i veiem la solució, ja està. Ui, que bé. M'he quedat descansat. De vegades agafo perspectiva i veig la solució, però fixeu-vos en una cosa. La gràcia, que sí? Per això us deia que anéssiu lluny. Perquè si et poses aquí, no ho veus perquè estàs massa a prop. Quan tens la teva visió de les coses, és molt difícil veure-ho d'una altra manera. De fet, això té un nom. És el problema de l'experiència. Si no l'ha vist, no l'apreteu perquè ho vegi. Ja ho veurà, si vol, i si no, no passa res. Eh? La persona que encara no l'hagi vist... va, em desmarxa a l'auditori. Ara m'ha recordat ahir que estava fent una sessió amb nois i noies de segon d'ESO. Déu-n'hi-do, eh? És això el que ha passat ara tota l'estona. I durant 3 hores. Déu-n'hi-do. El problema de l'experiència. La persona que no ho ha vist, aquest problema no el té. Per què? Perquè no està condicionat. I cada vegada que veu això, segueix veient coses diferents. El problema de l'experiència és quan deixem de ser verges percepcionalment. Quan veiem les coses d'una manera, ens pensem que es veuen d'aquella manera. I que aquesta és la solució. Quan anem a buscar una solució, no ens quedem mai amb l'òbvia. Anem a buscar sempre solucions diferents. Guardem la primera, però anem-ne a buscar més. La primera persona que ha vist Fly, per qui em sembla que ha aixecat la mà algú molt de pressa? Jo, però jo he vist Fly. Vale. A darrere sí que has vist Fly. I què ha passat quan has vist Fly? No, és que la meva filla li van explicar. Uau, ha copiat, ha copiat. No. No. Ja no era verge. Ja no era verge i seguim parlant d'això. Però és un problema, perquè ja ve condicionat. Us hi fixeu, no sé quants anys porteu treballant a l'Ajuntament, però qui més qui menys hi haurà algú que portarà 1, 2, 10, 15 o 20 o 30. Quants més anys porto, més experiència tinc. És veritat que l'experiència és molt important, molt, el que passa que també que em condiciona la mirada. I quan he de buscar solucions noves, com que tinc 30 anys d'experiència fent les coses d'una manera, em costa més. La gent de recursos humans, moltes vegades, i de molt bona fe, quan entra una persona nova en una empresa, els hi fan un acompanyament. Us sona això? Tu entres en una empresa nou i ve algú de recursos humans i fa la benvinguda. I et diu, mira, aquí hi ha el departament financer, aquí hi ha el departament comercial, aquí hi ha aquests d'aquí el dilluns no te'ls miris, aquell d'allà el tanto perquè està enfadat amb no sé qui, no sé quantos. I llavors tu arribes i al cap d'un dia d'estar a l'empresa ja veus l'empresa com la persona que porta 30 anys. Ja veus això. Quan segurament arribaves a l'empresa i deies, aquí hi ha un elefant. No. L'elefant no. Fly. I tu, però, i la fletxa? No. És que no t'enfoques bé, eh? No ho veus que posa Fly? I al final dius, ah, conyo, sí. Clar, ja està. Com un zombi. Ja
tornem a tenir una altra persona com si portés 30 anys en una entitat, que no és res dolent, només que és la mateixa visió de la gent que ja està dintre. La meva recomanació a recursos humans a les empreses moltes vegades és el contrari. És que quan entri una persona nova, la ruta la faci la persona nova i acompanyi a la persona de recursos humans. I en comptes de parlar a la persona de recursos humans, que parli l'altra. I li digui, acabo d'anar a un departament i hi ha un elefant. I tu, en sèrio? Sí, perquè mira, ah, cony, sí. I he anat a un altre i hi havia una fletxa. Hòstia, doncs sí, és veritat, fa tants anys que ja no la veia. Jo que vinc de Manresa, allà té molts anys d'història, molts, AUSA. És una empresa que als anys 50 va treure un cotxe d'èxit estatal, que es deia PTB, em penso, us sona? Era com un cotxe així descapotable, era molt barat i va tenir molt èxit, abans dels 600. Ho van petar. I a l'entrada, a la recepció, tenen aquell cotxe. I clar, jo vaig entrar allà a fer un curs el primer dia i dic, hòstia! I em diuen, què? Dic, el cotxe? Dic, em deia, no mola. I em diuen, vaya merda. Diu, cada dia per entrar al despatx li he de donar la volta. Diu, que se l'emportin d'aquí, perquè no, estic fart de donar voltes a aquest cotxe. Dic, hòstia, però jo l'he vist des de fora i penso que és una passada. Dic, a veure, el que hem de començar a entendre és que quan creem un hàbit ens solem enfocar en tot el que és negatiu. El positiu ja ho donem per suposat. Som molt poc agraïts. Tinc una feina des de fa molts anys, el sou el cobro, clar, per suposat, em tracten bé, per suposat, no sé què, per suposat, tot el bo és per suposat. I només ens enfoquem en el negatiu. Passa amb la feina, passa amb les relacions, passa amb tot. Coneixes una persona, recordeu quan vau conèixer la vostra parella? El primer dia? Primer, eh? El dia que la vau veure, quan es va parar el temps. Que era perfecte, que deies, serà la meva parella. Per tota la vida, bueno, o no, però el primer dia dius, serà ella o serà ell, i després van passant els anys i aquella foto ja se't va difuminant i comences a veure les coses que potser no t'agraden tant, quan portes 10, 15, 20, 30, el que hem d'aprendre és a tornar a ser verges. Complicat, percepcionalment, és que som molt mal pensats, no es pot parlar ni de política ni de sexe. No, vol dir, tornem a l'inici, reenamorem-nos de la vida, de les relacions, de la parella, de la feina, del que sigui. Per què recordo jo que vaig entrar a treballar en aquesta empresa? Quan ja fa 30 anys hi vaig entrar, quina era la meva motivació? Com és que els primers dies estava tan emocionat i ara potser no? I dic potser, perquè hi ha gent que després de 30 anys segueix molt emocionat si la feina li agrada, però hi ha gent que després de 30 ja diu, bueno, no ho sé, saps? Reenamorem-nos, tornem a agafar el primer dia i recordem aquelles sensacions que teníem. D'aquesta manera tornarem a veure l'elefant, el lleó, la fletxa, l'ànec, el barret de cordobès, les fitxes, el tetris, el que sigui menys el fly. Ara, veieu que difícil que és, eh? Torno, fly. El que ha vist fly, veu fly. I això és un problema amb el canvi, que és tot el que hem fet fins ara ens condiciona. I llavors dius, canviar ara? Ostres, per què? Doncs fixeu-vos per què. 8 coses molt ràpides. Vaig bé de temps? Aviam. 3 minuts? Vaig bé. Va, queda un quart d'horeta fins a les 11. Mira, primera cosa que hauríeu de fer pels tallers que venen ara. Si voleu començar a donar idees sobre valor, sobre canvi, totes aquestes coses, això ho podeu apuntar. Aquesta presentació jo la passaré, no sé, a la Cristina o no sé qui li ha de passar, i us la poden passar a tothom perquè la tingueu. Però si ara ho voleu apuntar per utilitzar-ho pels tallers, primer, la primera cosa, prenem-nos les coses com un joc. Quan som petits i aprenem, juguem. Us en recordeu quan éreu petits, que jugàveu tot el dia? I us en recordeu que un dia us diuen ja no es pot jugar? A primer de bàsica o a segon, o hi ha algun dia que et diuen ara ja no es juga, ara exàmens. I a partir d'aquell dia ja no et comença a agradar aprendre. En canvi, quan juguem, aprenem fàcil. Si ens prenem la vida com un joc constant, que és passar-nos-ho bé, serà més fàcil que aprenguem. Això del pensament lateral és el famós dels anglesos, el pensar fora de la caja, el think outside the box. Pensament lateral, que és pensar les coses d'una manera diferent. Doncs aprenem a jugar una altra vegada. És la manera natural d'aprendre de les persones, perquè quan juguem ens permetem equivocar-nos. I tornem. Si alguna vegada heu jugat a algun joc, cartes, videojocs, el que sigui, falles, tornes. Falles, tornes. Falles, tornes. A l'empresa falles i et frustres. Tornes a fallar i et foten al carrer. L'empresa pública poder no, però en una privada, si falla 3 vegades i són gaire escalers, te'n vas al carrer. Llavors la gent no canvia, perquè quan canvies t'arrisques. Hem d'aprendre a jugar i aprendre'ns la vida una altra vegada d'una manera més com els nens, per permetre'ns fallar. Segona cosa, com feia Nelson Mandela, integrar.
nosaltres versus jo. Aquestes jornades són molt bones per això, perquè són transversals. I esteu tots aquí, totes aquí. Vingueu del departament que vingueu, per un dia, per un dematí, estem aquí compartint... Ah, vale, m'ha avisat. Vale, ja està, fet. Molt bé. Tercera, proactivitat, actitud positiva. Us en recordeu del joc de mirar de color blau o de color verd? Doncs m'he de canviar el focus si veig que aquell focus no m'ajuda a veure la vida d'una manera optimista. El tema de veure les coses d'una manera positiva o negativa, una altra vegada hi torno, té a veure només amb el focus. Vull veure les coses positives, les veig. Vull veure les negatives, no les veig. Quarta, la creativitat. Pensem una miqueta diferent, anem una miqueta més enllà. De tant en tant, com us deia abans, qüestionem-nos aquelles creences. Pensem que tot allò que estem fent està bé o que ho podem fer d'una altra manera. Pot ser que ho tornem a fer i ens surti malament, és veritat. La gent creativa s'equivoca més que la gent que no ho és, també és veritat. Estem vivint en una societat on el fallo, on el fracàs no està ben vist. Si aquí fracasses un dia, ets un fracassat. Jo treballava 14 anys a la banca i quan venia una empresa que havia tancat, li havíem de donar un préstec, com que havia tancat, havia deixat algun deute, sortia amb alguna llista, segurament, que es deia SNEF, miraves, com que tenia un deute, deies no et puc donar el préstec perquè t'has equivocat. Clar, llavors no arrisques, no t'equivoques. Als Estats Units fan el contrari. Si una empresa no s'ha equivocat mai, van molt al tanto donar-li calés, perquè diuen, hosti, és que es pot equivocar ara. I si una empresa s'ha equivocat 20 vegades, li diuen, a veure aquestes 20 vegades que t'has equivocat, què has fet per solucionar-ho? Això, això i això. Són 20 errors diferents? Sí, va, et dono els calés, perquè n'has après. Si són 20 vegades el mateix fall, o sigui, hi ha gent que falla tota la vida, si del fracàs no n'aprens, sí que acaba sent un fracassat. Tu pots fracassar i aprendre'n, o pots fracassar i compartir-ho amb un fracassat. No, no, cada vegada que em surt una cosa malament, què he fet malament? El Thomas Alva Edison té una frase, se li atribueix una frase, que diu, he encontrado 10.000 maneras de cómo hacer que no funcione una bombilla. Per què? Perquè va intentar tantes vegades inventar la làmpara incandescent i no li sortia, i reprenia, que al final li va sortir. El que hem de canviar una mica, i això és social i és cultural aquí, és que quan una persona fracassa, si aprèn, se'n pot en sortir. Aquí no hi ha fracàs i èxit. Als Estats Units hi ha aprenentatge i èxit. I aquí hi ha fracàs i sort. Segur. Quan us ha sortit bé una cosa, la gent no us ha felicitat. Quina sort que tens. Trobes la feina de la teva vida després de currar-t'ho, d'estudiar 30 màsters, no de la Juan Carlos I dels bons. Has tirat 30.000 currículums, tot, t'ho has currat, trobes la feina, vas a dir a algú, què? He trobat la feina. Joder, quina sort. Dius, perdona. Diu, porto 10 anys currant-me aquesta sort. No? Ho deia el segon president dels Estats Units. Deia, que curiós, que quan més treballo, més sort tinc. I Picasso també deia, jo crec que amb la sort, però m'ha de trobar treballant. O sigui, m'està bé la sort, però quan basem la vida només amb la sort, ens podem quedar així. Perquè si és qüestió de sort, ja està, espero. A què? Que vingui la sort. I un altre dirà, què esperes? La mala sort. No, si no, no cal que faci res. Tinc sort? M'espero. Tinc mala sort? M'espero. Ja veus? No teniu el control sobre la vostra vida. Hòstia, que avorrit, no? Bueno, la sort és una barreja imperfecta, de bona actitud, d'intuïció per prendre bones decisions i d'esforç. Hi han d'haver aquestes tres coses. La sort és l'atzar. Jugo a la loteria, em toca o no em toca. Bueno, aquí sí que hi ha sort. Tinc una feina o una altra. Difícil. Tinc una relació o una altra. Em prenc la vida d'una manera o d'una altra. Qüestió de sort o de mala sort, difícil. Val? Doncs les persones creatives, les persones que s'arrisquen i que de tant en tant fallen. No passa res per fallar. Cinquena, qüestionament de les creences limitants, com la que va fer el Copèrnic i el senyor Galileo Galilei. La sisena, l'automotivació, trobar allò que fa que cada dia a les 7 del dematí, o a l'hora que us lleveu, obriu els ulls i dieu, que guai, vaig a treballar. Estaria bé, no, llevar-se així? Com a mínim no pensar el contrari. Jo em llevo cada dia a les 7 i 17. Menys els dies que vaig una mica lluny, que llavors em llevo a les 7 i 1. Però normalment a les 7 i 17 em llevo. I cada dilluns, que és el dia que començo la setmana laboral, quan obro els ulls penso, em ve de gust aquesta setmana? I si la meva resposta és sí, penso anem bé. I alguna setmana que m'ha passat, em llevo i dic, hòstia, quina mandra em fa aquesta setmana. Miro, primer de tot, a veure la temperatura, que no sigui un tema de que com que sóc de Manresa farà molt fred i m'ho prendré malament. No, no, no és això. Començo a mirar, dilluns tinc això, dimarts això, ah, mira, això, dimecres no em ve de gust. Llavors, a la setmana següent, miro de fer una altra cosa, perquè quan em torni a llevar el dilluns a les 7 i 17, pensi, aquesta setmana mola. Això és automotivació, és trobar allò que fa que m'aixequi cada dia al dematí i que vagi a dormir pensant, tinc ganes demà de tornar a fer el mateix, entusiasme. Res més que això.
Setè punt, trenquem els estereotips. Les coses són com són perquè ningú les ha fet diferents. Quan parlem d'innovació pública, sector públic, parlem canvi i sector públic en una mateixa frase i de vegades sembla un oxímoron. Canvi, sector públic, de debò es pot? No, sí, però has de demanar una instància, no sé on, que t'aprovin, que no... I al final diu, mira, ens quedem igual. Trenquem els estereotips, fem les coses una miqueta diferent. Les normes hi són, però les normes també hi són per trencar-les. Mirem quines normes trenquem, que no acabem malament. Però alguna norma podem trencar, perquè si no ens la qüestionem, no farem mai res diferent. Val? Trenqueu alguna norma. Jo no ho he dit aquí, perquè si algun dia us passa alguna cosa, l'Enric va dir... No és la meva responsabilitat. I l'última, trobem la nostra història. L'Ajuntament de Vilanova ha de trobar la seva història. Allò que fa que us enganxi a vosaltres, que aneu a treballar cada dia al dematí i que penseu que formeu part d'aquesta història, que us agrada treballar a l'Ajuntament de Vilanova i no al de Sitges. Aquí encara hi ha el pique, que sí, ja ho sabia. Sempre em miro els piques a les ciutats on vaig, perquè sempre n'hi ha. Manresa, Vic, o Igualada. Manresa estem picats amb molta gent. Te'n vas a Solsona, Cardona. Te'n vas a Navarcles, que és petitot, Sant Fruitós. Sempre hi ha l'héroe i la nèmesis. Llavors, quina és la història? Per què he de treballar a l'Ajuntament de Vilanova? El de Sitges, no estic a Vilanova i molt a estar en aquest ajuntament. No? És trobar la nostra història, és llevar-se i pensar... A mi m'agrada la vida que tinc. M'explico una història que m'agrada. I m'agradaria tenir-la ara, la setmana que ve, d'aquí 15 dies, i l'any que ve. I esteu d'acord? Si no, és igual, perquè és el que tinc. Però si esteu d'acord, millor. Escolteu, moltes gràcies per haver-me escoltat aquesta estona. Ha acabat sent més d'una hora. Gràcies. Gràcies. Recordar-vos, queden això, aquests 8 minutets, però recordar-vos això que ha dit abans el Fermín, que teniu aquests 3 tallers, que us heu de repartir, em sembla, en sales diferents i que hi teniu menjar. Que això és l'important, ja fareu el taller després de menjar una mica. Va, fins ara.